i vinc de l'escola Mare Déu del Roser de Vallmoll. Jo m'he llegit aquest, aquest llibre que es diu Vacances a Mossega, de Frankenstein, de l'editorial Les Bessones Vampires. Jo el recomanaria a persones que els agradessin els Dràcules o vampirs, ja que va sobre això. El llibre passa a Alemanya. El llibre tracta sobre dues germanes, la Gatka i la Silvania, que se'n van a viure a Alemanya. Les dues bessones comencen a tindre problemes. Un d'ells és que la seva mare no els hi deix volar. Tota la colla de vampirs es vol cruspir a la Helen, una amiga seva que és humana. Ella, la Helen, s'enamora d'un dels nois. Però, com que vull que llegiu aquest llibre, us deixo les ganes de saber si és un vampir o no i qui és. Gràcies i adéu.